L'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses ha invertit en els últims anys aproximadament 1 milió d'euros en la restauració de l'ermita de Sant Antoni. Un projecte turístic que és una aposta de futur per la localitat. En el darrer plenari es va aprovar un plec de condicions per regir l'adjudicació del contracte de lloguer de l'equipament, amb els vots a favor de l'equip de govern i les abstencions d'Esquerra i el PDeCAT. Pensem doncs, que li hem donat un impuls definitiu i que a partir d'avui acabem en la pràctica fent creïble i possible aquest projecte que puja ni més ni menys que 2,5 milions d'euros en la seva totalitat i que jo he dit que si Déu vol doncs, el veurem fet realitat el 2000 entre 2021 aproximadament. El consistori considera que amb aquesta aprovació se senten les bases per un dels grans projectes del municipi. Tot i les abstencions, els grups de l'oposició es mostren satisfets per aquest pas, encara que algunes de les seves al·legacions no s'han acceptat. Se'ns han estimat diverses al·legacions que havíem proposat per millorar aquestes bases, al·legacions que bàsicament anaven en la millora de la solvència, en aquest cas professional i social, de l'equipament, i malauradament el que no s'ha acceptat han estat les al·legacions que anaven més en la idea de millorar la solvència econòmica de les bases. Tot i això, la totalitat dels grups del municipi veuen amb bons ulls aquest nou pas per un projecte que consideren de poble.